Montse Venturós, alcaldessa de Berga i desobedient dels tribunals constitucionals, ens llegirà el poema de Joan Margarit, Llibertat. No hi ha independència! La llibertat és la raó de viure, dèiem, somiadors d'estudiants. És la raó dels vells, matisem ara, la seva única esperança escèptica. La llibertat és un estrany viatge. Són les places de toros amb cadires damunt la sorra en temps d'eleccions. És el perill de matinada, el metro. Són els diaris al final del dia. La llibertat és fer l'amor als parcs. La llibertat és quan comença l'alba en un dia de vaga general. És morir lliure. Són les guerres mèdiques, les paraules república i civil. Un rei sortint en tren cap a l'exili. La llibertat és una llibreria, anar indocumentat. Són les cançons de la guerra civil, una forma d'amor, la llibertat. Demostrem ara que som un poble unit, alegre, viu i combatiu davant la repressió. Aixequem tots alhora les bandes que us han anat distribuint. Visca la terra! Viva! Independència! Si us semblaria bé un moment de girar-nos també i ensenyar-los i mostrar-los també doncs, als companys de premsa aquestes bandes doncs, que avui hem repartit sense por cap a la independència. Finalment, moltes gràcies per ser aquí.